complicada la que ja es comença a viure, professor, i això que el tema de la inflació, com qui diu, fa poques setmanes que l'estem començant a viure i a patir, però que ja està tenint conseqüències. Ara farem un repàs de com han evolucionat els preus. Digui, digui. No, deia que això de les vacances vincula amb el tema de la inflació. Clar, és que va estretament lligat. Per això tenim també la Montse Lorenz, que ens volia explicar què està passant perquè ja hi ha qui comença a replantejar-se les coses. Moltes vegades s'ha dit que hi ha gent que ha estalviat durant la pandèmia i que aquest estiu viatjarà després d'uns quants anys de no haver-ho pogut fer perquè tot estava, hi havia moltes restriccions i tot era molt complicat, però és que fins i tot aquells que havien pogut estalviar s'ho comencen a repensar, Montse. Sí, de fet, ja hi ha algunes cancel·lacions per aquest motiu, perquè els preus han augmentat moltíssim, estan augmentant amb aquesta inflació i el turisme no se n'escapa. Per tant, aquest any tindrem això que hem posat aquí al darrere, les vacances més cares. I com afecta? Doncs, segons una enquesta que s'ha fet a una mostra d'unes 1.000 persones a nivell estatal, s'han tret algunes conclusions i és això que us explicàvem de les cancel·lacions. Fixeu-vos-hi, d'una de cada 3 persones a dia d'avui, a causa de la inflació i de l'augment de preus, ja ha hagut de cancel·lar les seves vacances. Però no només això, més de la meitat, el 57%, el que ha fet de moment és mantenir les vacances, sí que me'n vaig de vacances, però me'n vaig menys dies. Ara estaríem amb una mitjana d'entre 6 i 8 dies aproximadament. I el que dèiem, aquesta inflació que està disparada, que és el que està fent, entre altres coses, doncs que el preu dels allotjaments, els hotels, les pensions, els apartaments turístics, doncs han pujat, si tenim en compte la inflació del mes de maig, que la del juny, l'avançat, l'IPC encara és més alt, doncs han pujat un 45%, és una quantitat força elevada i això és el que està fent que la gent es replantegi això, escurçar dies o directament cancel·lar. El preu dels carburants és cert que ha pujat, però què passa? Que la gent el que està fent és viatjar menys dies, viatjar més a prop i llavors utilitzar el cotxe particular en un 65%. Continua sent el mitjà de transport favorit o el que més trien i més també veient això que hem vist de com està la situació en aquests moments a l'aeroport quan tot just comença l'estiu. I què busquem quan anem de vacances, segons aquesta enquesta? Doncs sobretot sol i platja. I quan hi anem? Doncs preferentment durant la primera quinzena d'agost, de l'1 al 15, i la gran majoria, un 80% aproximadament, el que diuen és que es quedaran dins de l'estat espanyol i els destins predilectes, doncs això que us dèiem, sol i platja, començant per Andalusia, el País Valencià, Catalunya estaria en tercer lloc, després Galícia i finalment les Illes Canàries. I Helena, d'aquesta gent que encara diu que s'hi viatjarà, un 20% aproximadament diu que ja està mirant de retallar despeses, sobretot en el que seria anar a bars, restaurants o amb la compra de roba, per poder mantenir aquests viatges d'estiu. Gràcies, Montse. Realment, professor, és molt simptomàtic ja el que comença a passar quan pràcticament encara ningú ha començat vacances. Sí, a veure, vostè se'n recorda que després d'un any i mig de confinaments, pandèmies i coses d'aquestes, va dir, no, però hi ha un estalvi embalsat, que això s'utilitzarà... Ara es comencen a saber coses d'aquest estalvi. Què es comença a saber? Es comença a saber que el 65% d'aquell estalvi el tenien el 20% de les famílies. I l'altre 35% la resta, és a dir, el 80%. Després d'aquest 80% hi havia persones que tenien 4 duros, hi havia persones que tenien una mica més. 4 duros que han perdut valor, professor. Aquí vaig. Com està l'euro en aquests moments comparat amb el dòlar? I això entra en el tema de les vacances més cares. I a la vegada entra en el que part d'aquest estalvi s'està utilitzant no per consumir en vacances, sinó per pagar l'increment de preus del supermercat, de l'alimentació i de les despeses necessàries. És a dir, és un triangle, inflació, ganes de consumir i, per altra vegada, preus, que està creant una situació molt complexa. Una inflació que segueix pujant, que arriba ja a les dues xifres, com comentàvem ahir, aquest 10,2%, una dada històrica. Feia 37 anys, que des de l'any 85 que no vivíem una situació tan preocupant com la que estem patint en aquests moments. De tota manera, en aquest moment estem arribant al que es podria considerar el pic o això encara pot empitjorar? Bueno, a veure... Anem a veure la gràfica, va, diapositives, diapositives, Ferran. Tenim un gràfic molt interessant que recull aquesta evolució, aquesta. A veure, aquesta gràfica comença al 4, però en realitat hem de pensar que al 2019, a l'agost del 2019, aquesta gràfica comença al 2021, a l'octubre. Però hem de pensar que al 2019, a l'agost, setembre, octubre del 2019, la inflació pràcticament era de l'1%. Llavors, l'increment ha sigut absolutament espectacular i a la vegada l'increment de la inflació subjacent. Recordem-ho. La inflació general és tot, i la inflació subjacent és tot menys energia i aliments no elaborats. Sí, d'acord. Llavors, que s'incrementi el preu a la inflació general vol dir que s'està perdent poder adquisitiu, evidentment, i que tot costa més car. Però el govern espanyol, el govern francès, si el preu del barril es col·loca en $60 no pot fer absolutament res, el preu del barril de petroli, vull dir. Sí, clar. Però el realment preocupant és la inflació subjacent, perquè aquesta depèn més de nosaltres. És a dir, en la inflació subjacent entra el preu dels restaurants, dels hotels, serveis en general, reparacions de tallers mecànics, etc. Llavors, es crea un efecte dinàmic de realimentació, és a dir, si al taller mecànic li costa més l'electricitat i més els recanvis, aquest taller, si no pot absorbir aquest increment de costos, ens posarà... Gravarà aquests preus també a la persona que vagi a arreglar el cotxe. De tota manera, imaginem l'escenari amb aquesta inflació subjacent que estàvem comentant del 5,5, que és una passada, però que vivim l'estiu i que continuem veient, per exemple, restaurants plens, hotels que no trobes per reservar, que tot està a tope. Aleshores, això quines conseqüències també pot tenir de cara al setembre? Perquè abans li he preguntat si hem arribat al pic i no m'ha contestat. No, jo crec que no hem arribat al pic. A més, hi ha un raonament molt bo que va fer el senyor Pedro Sánchez i que no sé per què ha passat molt desapercebut. Quan va presentar el dissabte les mesures aquestes per pal·liar la inflació, va dir que sense aquestes mesures la inflació podia arribar al final d'aquest any al 13-14%. Si, segons el govern, que tots els serveis d'estudi diuen que és una exageració, però bueno, si segons el govern l'impacte d'aquestes mesures que el govern ha pres... Rebaixa del transport públic, l'IVA de la llum, una ajuda directa de €200 per persones amb ingressos baixos... Tot això tindrà un impacte de 3 punts, 3 punts i mig. Això significa que tancarem l'any amb una inflació del 9,5-10,5%. Amb les mesures, eh? Amb les mesures. Amb les mesures. És a dir, que la resposta a la seva pregunta és que no, que encara no hem arribat al pic, per tant, això encara pot anar a pitjor. I si arribem a finals d'any amb aquesta inflació de dues xifres, quin perill hi ha que també es pugui cronificar i que entrem en una mena de dinàmica inflacionista difícil d'aturar? No, jo no ho crec. Això jo no ho crec, perquè... És a dir... Jo he entrat la gràfica. No, la podem tornar a posar. És a dir, el component... Sí, si és possible, sí, perquè això quedarà molt... Sí, Ferran, aquesta, gràcies. És a dir, si ens fixem, més o menys, és a dir, la inflació total és el doble de la subjacent. En aquesta inflació total entra molt en joc el petroli, el gas, gasoil, etc. Si aquest preu baixa, electricitat, si aquest preu baixa, que jo crec que baixarà, perquè la demanda baixarà, i si baixa la demanda, evidentment el preu baixarà, la inflació subjacent ha de baixar. De fet, el Banc d'Espanya ha estimat que l'any vinent, l'any 2023, la inflació pot estar entre el 4,5 i 5%. Jo crec que això és molt correcte. És a dir, ja és una baixada important. El fet que l'Estat també gasti més per intentar ajudar a les famílies amb transport públic, amb el preu del rebut de la llum, amb aquests €200 per persones amb ingressos baixos, tot això, clar, tot això és despesa, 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 amb uns tipus d'interès que tornen a pujar, amb una prima de risc que ja la tornem a tenir amb unes xifres preocupants i, per tant, més despesa per... i una mica l'estat més ofegat, no? Sí, però començant pel principi, jo crec que aquestes subvencions, tal com s'han donat, han sigut un error. No s'haurien d'haver donat? És a dir, si vostè agafa i baixa linealment 20 cèntims al litro de benzina, el que està fent és un cafè per a tots, i està afavorint a la persona que necessita el cotxe per anar a treballar i la persona que s'està passejant amb el seu Ferrari. I està també bonificant el turista alemany que arriba amb el seu Mercedes 500 de vacances a S'Agaró i que li importa que li baixin la benzina 20 cèntims. És a dir, si es volen donar ajuts, que jo crec que està bé donar ajuts, han de ser ajuts molt dirigits a col·lectius en concret, a persones en concretes o a professions en concret, no de forma generalitzada. És igual que baixar l'IVA de la llum. Això està afavorint el consum de llum. És a dir, si s'arriba a la conclusió, m'ho invento, si s'arriba a la conclusió que s'ha de baixar la llum a les persones que tinguin una renta per sota dels 20.000 euros a l'any, perfecte, anar a aquestes persones. Anna. Una pregunta, ara que deia allò de l'alemany a S'Agaró, com afectarà el turisme internacional? Perquè, clar, la gran esperança del món turístic, després de 2 anys que no ens han vingut ni francesos, ni alemanys, ni italians, era que revifar una altra vegada el turisme internacional. Això és una magnífica notícia que tornin. Però com afectarà a aquestes persones que no tenen aquests problemes en els seus països i que també tenen uns estalvis que són molt superiors als nostres i que venen aquí a passar-s'ho bé, diguem-ne? Com afectarà això? El turisme tindrà un impacte inflacionari no desitjat sobre el nivell de preus espanyol, perquè, a veure, no és tan senzill, però resumint, si aquest estiu arriben 45 milions de turistes a Espanya, el consum augmentarà, el consum en relació al que tindria Espanya sense turisme. Llavors, si l'oferta no pot cobrir aquesta demanda, això tindrà un impacte sobre els preus i això afectarà negativament a les persones que tinguin rentes espanyoles a Espanya. Toni. Sí, jo, de fet, estic molt d'acord amb el que es comentava ara, perquè un dels principals problemes de la inflació i del que està passant aquests dies és que, essencialment, quan pugen els preus, té el que es diu un efecte que va en contra de les persones amb les rentes més baixes. És un efecte regressiu. I pel simple motiu que la gent que té menys ingressos, que es troba en la banda baixa de la distribució, destina més diners a productes bàsics, i si aquests productes bàsics, si l'enciam, si el cafè, si tot això puja de preu, després, clar, aquesta gent té menys diners per gastar en altres coses. I també molt d'acord amb el fet que, a vegades, amb aquestes mesures polítiques que es prenen, aquí es barregen una mica els interessos econòmics amb els interessos electoralistes, no? Perquè, clar, és molt bonic i queda molt bé a la televisió dir que dones 20 cèntims a tothom i, per tant, estem contents perquè a ningú li agrada pagar tants impostos o tant per la gasolina o pel que sigui, però després això ens hem de preguntar si realment funciona, no? Perquè, com bé es deia ara, el turista alemany, perdó per l'estereotip, que té un gran poder adquisitiu que ve aquí, doncs no li importa si pagar aquests 20 cèntims. En canvi, a la persona que és un transportista que ha de portar cada matí, doncs, no sé, caixes d'algun producte d'un lloc a un altre, doncs potser li interessa més, no? I en lloc de donar 20 cèntims a tothom, potser es podria haver redistribuït d'una altra manera. És a dir, que aquestes ajudes s'haurien hagut de distribuir per col·lectius? És a dir, els col·lectius que viuen, per exemple, del transport, de la distribució... No ho sé. És a dir, d'entrada, primera pregunta, es tindrien d'haver donat subvencions perquè es podia haver fet d'una altra forma. Es podria haver donat aquestes subvencions via fiscal, és a dir, reducció d'impostos, és a dir, m'ho invento, transportistes, com han dit abans. Bé, doncs, els transportistes que facin el transport de la darrera milla, que és on es belluga tot, doncs tindran una reducció fiscal quan presentin els seus impostos d'un X%. I el preu de la benzina no tocar-lo. És a dir, una vegada escollit o decidit que sí que s'ha de donar, jo crec que s'ha de donar de forma selectiva, no de forma generalitzada, perquè l'impacte que té es dilueix. El que passa és que és cert, això té un impacte electoral, electoralista, polític, molt, molt fort. Aquesta setmana ens va cridar l'atenció quan vam saber que havia dimitit el president de l'Institut Nacional d'Estadística i va haver el rum-rum de fins a quin punt la seva dimissió, la dimissió de Juan Rodríguez Poo, s'havia de contextualitzar en un moment d'aquestes xifres d'inflació que potser no havien agradat del tot al govern de Pedro Sánchez. Inflació i PIB, efectivament. Bueno, jo amb aquest respecte només vull dir una cosa, i no diré més, eh? Només vull dir una cosa. Digui-la. Aquest senyor i a l'INE, tots els càlculs que feien, tenien el vistiplau d'Eurostat, que és l'oficina estadística de la Unió Europea. A partir d'aquí no dic més. Molt bé. Expliqui'ns també quina és l'anàlisi que està fent vostè de la despesa de les famílies i com s'està vivint en aquests moments, amb aquestes tensions inflacionistes, en relació també amb el que estava comentant la Montse Lorenz, de com les famílies ja comencen a prendre mesures. Què passa amb el nostre consum? Sí, aquí tenim també una gràfica que està aquesta. A veure, aquesta gràfica comença a l'any 2016, és la despesa mitjana per llar, no per persona, és important per llar, a l'any. Clar, per fer-ho perfecte, haguéssim tingut de traduir aquests imports a euros actuals. Però, bueno, per fer-nos una idea, ja es veu. Tenint en compte que en els anys passats, 2017, 18, 19, la inflació ha sigut baixa. És a dir, que hi ha un cert estancament en la despesa per llar. Per llar, sigui quina sigui la inflació, vol dir? Sí, perquè la inflació aquests anys passats ha sigut molt baixa. És a dir, no ha sigut un problema. Llavors, el 2020 va caure, és normal, la pandèmia, el confinament, etcètera. Va revifar una mica a l'any 2021, però es va situar per sota del 2019, i ara la gran pregunta és, a dir, quan d'aquí uns mesos ens tornem a veure i analitzem el 2022, el que veurem és una davallada molt important. O sigui, la gent s'haurà frenat. En euros constants, perquè evidentment tindrem de reduir la inflació. És a dir, la inflació s'ha definit com l'impuesto de los pobres. Per què? Perquè a qui afecta més són a les rentes més baixes, la inflació. Una renta alta es pot moure millor en un escenari inflacionari. Llavors, la despesa per llar, reduint, torno a dir, la inflació, haurà baixat moltíssim per l'increment de preus. Com valora aquests titulars que estan sortint aquests dies que parlen que molts economistes ja estan veient més a prop una recessió als Estats Units, també a Europa? Això creu que serà així? Bé, a veure, inclús s'ha parlat d'esta inflació. Sí, i tant, ja ho hem parlat alguna vegada. Aquest és un article que va publicar l'Expansió i és un recull, un resum d'un article que va publicar fa uns dies al Financial Times, que feia una mena d'entrevista a una sèrie d'experts i els preguntaven, segons els seus càlculs, la probabilitat de recessió als Estats Units. Per exemple, Goldman Sachs, que tots coneixem, ha dit que els Estats Units ha doblat la probabilitat de tenir una recessió entre la tardor i l'hivern i ha passat del 15 al 30%. És un augment importantíssim, eh? Brutal. Una probabilitat del 30% de recessió als Estats Units és molt. Però és que a la vegada una recessió als Estats Units, l'impacte que tindria sobre l'economia mundial seria salvatge. Empresarialment, industrialment, com ens hem de preparar per aquests temps que venen? Amb un escenari tan incert com és aquest escenari de guerra, després anirem amb el Calatrava que ens explicarà les conclusions que s'ha arribat a aquesta cimera de l'OTAN, però en qualsevol cas sembla que això, de moment, va per llarg. Com ens tenim de preparar? Ens hem de preparar a nivell Catalunya, per exemple, empresarialment, industrialment... Bueno, jo la suggerència que faria seria, primer, no tenir deutes. Algú pot pensar, però és que la inflació és bona per als deutes. No deutes per no demanar crèdits? No deutes, primer per això, però és que, per altra banda, per tenir una reserva. Segona cosa, si aquestes vacances algú havia pensat gastar-se 100, que no gasti 100, que gasti 80 i guardi 20. Perquè la incertesa de cara a la tardor i a l'hivern és molt, molt elevada. Per això jo crec que aquest estiu, és el que vostè deia, és a dir, que veurem els restaurants plens, i els hotels plens, i els bars plens, però una mica és vivamos el momento, i quan arribi la tardor ja veurem. Però, bàsicament, reduir les deutes. Avui sentíem també el conseller d'Empresa i Treball que deia que Catalunya s'ha de reindustrialitzar, però no de qualsevol manera. Ho escoltem i després ho comentem. busquem la reindustrialització del país, la recuperació del pes industrial en el nostre sistema productiu. Però no de qualsevol indústria, sinó d'una indústria moderna, una indústria molt més compromesa amb la sostenibilitat. Què li sembla? Més compromès amb la sostenibilitat? Sí, però això em fa molta gràcia, és a dir, em fa moltíssima gràcia. És a dir, jo recordo, perquè la vaig viure, la reconversió industrial dels 80, sector naval, sector siderúrgic, jo la vaig viure, aquella... I des dels anys 80 s'està parlant que s'ha de repensar el model productiu espanyol. Quan va arribar el virus, quan va arribar la pandèmia, es va dir que es tenia d'aprofitar aquella situació per repensar una altra vegada el model productiu espanyol. I una altra vegada s'ha anat el virus, bueno, s'ha anat, no ho sé, perquè està tornant, no? Però una altra vegada s'està apostant per al turisme i ara surt aquest senyor i parla una altra vegada que s'ha de repensar el model productiu. Jo crec que ens recordem del model productiu quan el turisme no va i quan el turisme torna a arribar, una altra vegada ens oblidem. Perdoni un moment. Sí, digui. Jo només ho deixo perquè les persones s'ho pensin. Recordarem que a Espanya hem tingut un ministre d'Indústria que va dir que la millor política industrial és la que no existeix. Ho dic també perquè fa una estona hem conegut una notícia que és un nou cop en la lluita contra el canvi climàtic als Estats Units, i és que el Tribunal Suprem ha dictat una sentència en la que limita el poder de l'Agència de Protecció del Medi Ambient per imposar límits a les emissions de diòxid de carboni de les diferents empreses i de les indústries. Perquè això implica una reducció del creixement. Clar, però vull dir que anem en contra del que ens està marcant el canvi climàtic. Vull dir que això sembla que en contra d'aquesta directriu sembla que no hi podríem anar. Com a mínim, el planeta ja fa molt temps que s'està queixant. Sí. El que passa és que el nostre model econòmic és un model econòmic que ha estat basat en dos supòsits. Primer, en què l'entorn és un abocador gratuït. I en segon lloc, que l'energia és il·limitada i barata. La segona cosa ja hem vist que no, però la primera encara continuem pensant en això. De seguida ens anem, com dèiem, a Madrid. L'Albert Calatrava ens explicarà les conclusions a què s'ha arribat aquesta cimera històrica de l'OTAN, però tenim la Montse que ens vol també fer un repàs de moltes de les imatges